Me'n vaig, Joan Ratot. No tenim ni bacallà ni bonito. I ja saps que ens agraden molt. Tinc compte de l'olla. Joan Ratot era un rat manifeser, per no fer cas a la dona, ha caigut des del calder. Tenia curiositat, va morir escaldat, va morir escaldat. Quan la dona torna a casa veu que Joan Ratot s'ha mort, s'endú les mans al cap i exclama: «Ui, que fort!» Tota trista s'ha quedat, a plorar s'ha posat, a plorar s'ha posat. I un pardal que volava la va veure que plorava per solidaritat. El bec s'ha trencat, el bec s'ha trencat. Uau! Poc després passa un corb a qui li han dit: «La rateta està molt trista perquè ha mort el seu marit». El corb, per fer-li costat, una ala s'ha tallat, una ala s'ha tallat. I un bou de Barcelona que venia molt tranquil perquè sap que a Catalunya ja no corre cap perill. Li han contat el que ha passat i les banyes ha arrencat. Això sí que fa mal. I les banyes ha arrencat. La figuera mira el bou i ha vist que no té banya. Diu: «Pobret, quina castanya, això cou!» Però el bou li ho ha contat. La figuera s'ha esgallat, la figuera s'ha esgallat. I una font que brollava quan va veure el que passava, per solidaritat, la font s'ha secat. No cau aigua! La font s'ha secat. Una xica molt bonica que portava un canteret, quan arriba a la font es troba que el riu va sec. Se n'ha assabentat i el canter ha reballat, i el canter ha reballat. I així les desgràcies van anar enganxant-se com cireres. A Castalla va passar. Quina barbaritat! Com està la humanitat? Com està la humanitat? Com està la humanitat?